Hola, Cardeneu! Benvinguts al Carnestoltes! Els tambors d'un mar en ruïnes. Soc pastor arran de tot un cir, sempre a punt per robar la lluna. Perquè és divertit, ens disfressem i... i ens agrada. Jo soc músic de carrer. Del teu pas soc titall. Perquè m'agrada disfressar-me, perquè em diverteixo. Perquè són dies lliures que et pots disfressar i passar-t'ho bé. Deixo l'alegria a l'aire, per quan vulguis parar el temps. Soc fill del mar que desespera, educar la sang al seu verí. Sobre la pell el sol ens crema, si estem junts. Doncs m'agrada perquè és una època de diversió, de vergonya fora, de sortir, passar-t'ho bé. Crema la nit, malgrat camino sense cap casa. Sóc l'aixopluc dels teus petons, vinc a encendre foc a la plaça. Jo sóc... Perquè la nostra escola fa 80 anys i anàvem tots de... d'espelmes. Músic de carrer. Bueno, a mi m'encanta perquè és un moment en què em sento superparticipativa amb els nens, entre tots, i no sé, a Cardedeu hi ha molta participació sempre i m'encanta perquè, no sé, la gent es disfressa amb molta il·lusió i és un dia que, per molt que normalment fa mal temps, hi ha molta il·lusió i molts somriures per tot arreu.